Marza, del Control Pack, 610 punts fan que seguisca, que es col·loqui al final d'esta Challenge 2022 en la segona posició, pòdium per a un Álvaro Marza, que Álvaro has posat les coses difícils fins a l'últim moment. Sí, ho he provat en totes les etapes i bueno, al final no ha pogut ser, ell ha sigut més fort i donar-li l'enhorabona. La clau, quin ha estat el moment punt, no? Important el que digues, així sí que se pot. Bueno, jo crec que la vaig pifiar en Bell, perquè ahir no tenia molta confiança, també estava un poc passat de pes i això, i vaig regular molt i vaig perdre molts punts, la veritat. Però jo crec que si no haguera regulat tant en Bell i haguera agarrat més punteig, haguera pogut estar ahir a la disputa. Com ha sigut aquesta disputa en Celestino, que ha anat incrementant en intensitat en les últimes etapes, en els últims quilòmetres? Sí, la veritat és que ha començat de menys a més i al final pues no res, ha sigut el més regular, perquè és que així al final, com va per punts, guanya el més regular i el que va puntuant més al final de la volta. Ell dia que l'apretaves però que no era res personal, però com ha estat ese pique? Sí, no, al final és competitiu, és competició i al final ens divertim i hem d'apretar-nos. Jo el meu objectiu era desbancar-lo i volia desbancar-lo pues, en tots els terrenys que poguera. Si no puc pujar, pues baixant, si no puc, pues, ja, pel pla, però on siga. Álvaro, lo que no t'has llevat ni en la pluja és el maillot de campió provincial i ese maillot blanc que t'emportes ja per a sempre. Sí, la veritat és que pues, no res, al final pues, eixir en el maillot sempre va bé i sempre és bonico i no res, molt agraït. Des de la Vall d'Uso, un missatge per a finalitzar esta Challenge 2022 que també t'ha donat moltes alegries, no? Sí, la veritat és que sí, pues no res, donar-li l'enhorabona als organitzadors i esperar que l'any que ve se pugui organitzar una altra vegada i estar així per a poder disputar-la. T'esperem, gràcies també per el que ens has deixat veure. Álvaro, gràcies, enhorabona. Moltes gràcies a vosaltres. Álvaro Marza del Control Pack és el segon classificat en la general d'esta Challenge 2022.